L'FP Dual és una modalitat alternativa a la formació professional tradicional. Està organitzada conjuntament per les empreses i l'institut que actuen de manera coordinada i corresponsable en el procés formatiu dels estudiants. L'alumne esdevé un aprenent i combina la formació amb l'institut amb l'activitat a l'empresa, de manera que aprèn treballant i treballa aprenent. L'Institut Cal·lípolis oferta aquesta modalitat d'FP en diversos cicles formatius. He escollit la formació dual perquè crec que és una bona manera d'introduir-se al món laboral i sobretot el més important és que en aquesta feina treballes tots els coneixements que has adquirit en aquest cicle, perquè ja que estàs moltes més hores, això pot donar que tu t'esplaiis molt més i puguis donar molt més del que tu vals. I, per altra banda, que l'empresa també tinguis molt més temps per valorar-te. El sistema dual van considerar que era molt oportú de cara a poder tenir un perfil de futurs o possibles treballadors vinculats directe o indirectament amb el Consell Esportiu a la llarga i que es podien involucrar molt més dels alumnes de pràctiques convencionals, que realment anava bé, però era difícil que poguessin acabar d'implicar-se de la manera que s'impliquen els alumnes de formació dual. Jo crec que està molt bé que l'empresa aposti per aquest sistema de pràctiques de formació dual, ja que així nosaltres també podem veure com és el món laboral i també ens dona la possibilitat de, a part del que fem a classe, poder experimentar amb més activitats i moltes més coses i no fent les pràctiques normals, que són 200 hores, i no tens un camp tan ampli. El fet que siguin unes pràctiques remunerades fa que ells també agafin molt més el rol d'un treballador en una empresa amb tot el que comporta. La formació a l'empresa és major, agafes més pràctica i després un altre avantatge també és que la combinació d'estar hores a classe i hores a l'empresa et dona com un plus a l'hora d'estudiar. Que sigui remunerada és una manera de motivar a l'estudiant perquè, a part d'aprendre, s'impliqui amb la feina de l'equip. Jo en aquest cas l'aconsejaria a tothom, ja que aquesta modalitat surts molt més preparat y amb més confianza en tu mateix. Apostamos por la formación dual porque hay un aumento de horas en la hora práctica, en el salón, y el aprendizaje para el alumnado es mucho más completo y salen mucho más preparados. En definitiva, la formació dual permet establir una major vinculació i corresponsabilitat entre l'institut i les empreses. Ofereix estímuls positius tant per a l'aprenent com per a les empreses i millora la formació, la qualificació i el desenvolupament personal de l'alumnat.